Josep Benet no tenia ni 20 anys quan les tropes de Franco van entrar a Barcelona, però aquell dia es va fer un jurament que va intentar complir tota la seva vida. Aquesta història va passar aquí. Som al carrer Concepció Arenal del barri de Sant Andreu del Palomar, a Barcelona, juntament amb cantonada en Sòcrates. I aquí, darrere nostre, és on va viure en Josep Benet, possiblement la persona més contumaç i lluitadora en contra del franquisme al llarg de tot el període. Josep Benet és un noi d'una família molt humil de Cervera, que per circumstàncies d'una tragèdia familiar greu viu com a escolanet de Montserrat. Durant 7 anys estarà sol a Montserrat, no el va veure ningú a Montserrat, i agafa una consciència de país, de supervivència a la llengua i la cultura d'una forma extraordinària que el portarà a ser una persona d'unes conviccions absolutes, democràtiques, de llibertat, de solidaritat, de cristianisme, ell era un home catòlic, diguem, i un etern antifranquista. I aquí, el dia 26 de gener de 1939, ell era de la Quinta del Biberó, no hi va anar a la batalla perquè va ser ferit abans amb unes maniobres, i aleshores tenia la consciència que era un supervivent, que no havia lluitat a la Quinta del Biberó perquè molts dels seus companys hi van anar i van morir, i aleshores quan entren les tropes franquistes a Sant Andreu, ell es va fer un tip de plorar i es va fer un jurament, que el va complir. Va dir, posaré la meva vida al servei de que Catalunya recuperi el seu autogovern, la seva cultura i la seva llibertat. Això va ser tota la seva vida. Josep Benet va fer moltíssimes coses, no són innumerables, però n'hi ha una que és molt bonica, no? Amb un amic seu que es deia Manel Cubeles, que per cert també era de la Quinta del Biberó i havia quedat coix d'una cama, deien, no podem parlar en català, no podem escriure en català, no podem fer res en català, però sí que podem ballar. I aleshores el primer que fa l'any 39-40 es posen en els bars, es posen en grups folclòrics per trobar alguna persona que a poc mantingui la flama, que no s'apagui la brasa. Aquesta és la primera actuació política que fa en Josep Benet, encara que ell, al fons, no li agradava gaire. Això m'ho havia comentat algunes vegades, però creu que és l'únic que es pot fer per salvar la llengua i la cultura del país. L'any 39 ell té 19 anys i aleshores a partir d'aquí estudia d'advocat, aleshores es troba en una circumstància i és de que, sent un noi jove, defensa a catòlics, sindicalistes, comunistes, catalanistes, republicans, etc. Clar, això no era massa comú i ell té el coratge i la gosadia de fer-ho. Això el porta a ser una persona molt reconeguda, diguem, en un altre espectre social i polític, no? La qual cosa farà que en Josep Benet ja a poc sigui una persona que pugui coordinar forces polítiques, socials, culturals mínimes i que, a més, en unes èpoques de persecució, el que fa és, de forma clandestina, s'amaga. Quan s'amaga no perd el temps, sinó que escriu un llibre amb el qual molta gent diu que s'ha començat a interessar per la història contemporània de Catalunya, que no l'escrivia ningú, que es diu Maragall i la Setmana Tràgica. A partir d'aquí, en Josep Benet es converteix en una figura emblemàtica de l'antifranquisme. I això farà que anys a venir a casa seva, amb la taula redona que hi ha al menjador de casa seva, on viu encara la seva vídua, la Florència Ventura, que també era de Sant Andreu, per cert, doncs aleshores allí es faci la taula redona de forces polítiques de Catalunya. És la taula redona de casa seva, la del menjador de casa seva. I a partir d'aquí, quan ja s'acabi la dictadura, quan arribi la transició democràtica, ell serà el senador més votat de tot l'Estat perquè la societat sap qui és en Josep Benet, per raons d'advocat, per raons de cultura, per raons de cultura popular, per raons de totes les actuacions que ell ha fet al llarg i ample de tot, des de l'any 39 fins a l'any 1976-77. En Josep Benet, el 1984, quan a finals del 84 es crea el Centre d'Història Contemporània de Catalunya, em va cridar perquè ell el que pretenia era estudiar tota la història contemporània de Catalunya. Ell és el primer que estudia sobre la voluntat de genocidi cultural en contra de Catalunya. És possiblement la primera persona al món que utilitza un concepte de genocidi cultural no amb un criteri, diguem, antropològic, com havia fet en Batista i Roca, un intel·lectual català, diguem, que està exiliat a Oxford, sinó, diguem, com criteri de fer desaparèixer una llengua i una cultura, no? I aleshores en Josep Benet, a part dels estudis que ell fa fer estudis a tothom, convertint-se al Centre d'Història Contemporània de Catalunya, possiblement amb el gran multiplicador de tota mena d'estudis d'història contemporània, per això ara la historiografia catalana està en aquest nivell tan i tan extraordinari.